Hola de nou. Des de Mestres Confinats, com us hem dit en el vídeo de presentació, procurarem anar-vos deixant propostes perquè aquests dies siguin una mica més agradables. Procurarem que sempre hi hagi una proposta més divertida i una que potser no us ho semblarà tant, però que segur que també us farà passar un moment més agradable. Us llanço la primera, que jo l'he llançat també als meus alumnes. Podríeu fer cada dia un petit diari explicant com us heu sentit a casa, quines activitats heu fet amb els vostres pares, què heu dinat. Tot això pot anar acompanyat d'un petit dibuix. Això, en aquest moment, potser no sembla una cosa molt divertida, però penseu que estem vivint un moment excepcional. Catalunya i el món està vivint un moment únic. Estem tancats a casa per poder ajudar a que els sanitaris treballin des dels hospitals, a que aquest virus no es propagui. Tot allò que vosaltres escriviu avui, demà pot fer història. Molt bé, Lídia, ens encanta aquesta activitat que has proposat. Mireu, la següent activitat que proposem avui és un joc molt divertit. Es tracta d'endevinar un personatge. Pot ser un personatge real, de ficció, un personatge conegut per la família. Els que estiguem a casa en aquell moment, doncs tenim un paperet que prèviament hi hem posat un tallet de celo i escrivim el nom d'un personatge. Aquest nom d'aquest personatge el clavarem al front del nostre veí, d'acord? Per exemple, juguem avui amb la Jordina i la Dúnia, d'acord? Llavors nosaltres ja hem escrit el nom del personatge en aquest paperet i ara l'enganxem en el front de la persona que tenim al costat. L'única persona que no pot veure el paperet en aquest cas és la Jordina. Ara tu l'enganxes a la Dúnia i la Dúnia me l'enganxa a mi. Cadascú, el que té aquí al front, enganxa, Dúnia? Cadascú que té aquí, doncs, ara la persona, o sigui, ara començo jo, nenes? Faig la pregunta, m'han de contestar amb sí o no. Si és sí, continuo preguntant i es tracta d'endevinar el nom del personatge. Començo. Soc home o dona? Ai, perdó, soc un home? Sí. Soc guapo? No. O sigui, quan la resposta és negativa, llavors ja paro de preguntar i continuo preguntant al següent jugador. I així, fins la primera persona que endevina el seu personatge, guanya qui l'endevina primer. Però és divertit acabar d'endevinar-los tots. Que us ho passeu molt bé amb aquest joc. Nosaltres ens ho passem molt bé, que sí? Sí. Adéu.